Hola, benvinguts un altre cop al podcast de Cubot. Avui estem en un escenari que la veritat és que em fa molta il·lusió, perquè és el més realista possible a l'obra de teatre de Cubot. Com sabeu, Cubot va d'un tal Eloi Mas, que munta una supercomputadora amb intel·ligència artificial en un centre cívic de Barcelona. Doncs avui no estem en un centre cívic, però sí a l'edifici on hi ha un dels ordinadors més potents del món, el Mare Nostrum 5. És el Barcelona Supercomputing Center. I a més aquí, ara hi estan de festa, perquè just estan estrenant una nova joguina. I perdoneu el terme, perquè si fos una joguina, parlaríem probablement de la joguina més cara del món. Tan cara com uns 200 milions d'euros. Qui pogués passar una tarda jugant amb una joguina així, oi? Doncs resulta que aquí hi ha uns quants científics que hi poden jugar diàriament. Això sí, pel bé de la ciència i del progrés que ens pot portar tota aquesta tecnologia. En definitiva, que no ho puc evitar, que m'encanta visitar el Barcelona Supercomputing Center per viure de prop com haurem de fer l'escenografia de Cubot el dia que s'estreni l'obra. Però anem per feina, que davant meu tinc una persona molt interessant per entrevistar. Però, abans de començar la conversa, anirem a validar, com sempre, si aquesta persona és una humana o, en contra del que voldríem, és un robot. Perquè ja sabeu que amb els temps que corren, més val assegurar-nos. A veure, la nostra entrevistada d'avui és una física, doctora en computació quàntica i informació quàntica per la Universitat de Barcelona. Va fer un màster en astrofísica, física de partícules i cosmologia. La veritat, estic una mica intrigat per conèixer quina és aquesta connexió entre astrofísica i física de partícules. Però bé, segurament serà la primera pregunta que li faré. Després va fer un postdoctorat a Toronto, on hi va viure durant 2 anys, i en va tornar a Barcelona, d'on és originària, a treballar com a investigadora sènior al Barcelona Supercomputing Center. També és coordinadora del Quantum Spain Project. És una organització que té per missió el desenvolupament d'un ecosistema de computació quàntica a nivell estatal, a tot Espanya. Per mi, hi ha una diferència clau entre un robot i un humà. I és que el primer, el robot, és capaç de fer moltes coses, i molt ràpid, i molt eficientment, i especialment si són coses repetitives. Però tot això basat en un coneixement que adquireix d'alguna forma, però un coneixement previ. En canvi, un humà pot ser capaç de crear aquest coneixement nou, i em sembla que avui estic assegut davant d'una persona que està creant coneixement nou, cosa que no és comú entre tots els humans. Això a mi m'impressiona molt. Alba Cervera, investigadora del BSC, moltes gràcies per compartir aquesta conversa amb nosaltres. Moltes gràcies, encantada. Jo tinc un guió preparat amb una sèrie de preguntes, però, com ja he avançat, vull començar amb una que m'ha intrigat una mica. Aquest màster que vas fer en astrofísica, física de partícules, cosmologia, perquè, clar, l'astrofísica és l'univers, és el més gran de tot, no? I la física de partícules anem al detall més petit que som capaços de modelitzar. Per què existeix aquesta connexió entre aquestes dues coses en un màster? Bueno, la veritat, jo crec, i no estic molt segura, perquè aquest màster té molts anys ja, és un tema més tradicional que altra cosa, no? Perquè la física teòrica, així com per excel·lència, sempre s'ha centrat sobretot els dos camps que l'han dominat durant més anys, han sigut, per una banda, l'astronomia i l'astrofísica, per altra banda, la física de partícules i d'altres energies. Llavors, al final, sorteixen aquests màsters que en lloc de dir màster en física teòrica es diu màster més específic, no? Al final, dins del màster, tens dues branques, una és la de física de partícules, l'altra és la d'astrofísica, jo vaig triar la de partícules. Sí que és veritat que les matemàtiques són bastant comunes i hi ha coses que et podràs aprofitar, i sí que és cert que hi ha alguns punts que fins i tot el tema de l'univers, tot el més gran, hi ha punts on sí que la física de partícules és important i sobretot la física quàntica que la descriu. Per exemple, tot el que passa dins d'un forat negre, tot el que passa a nivell estel·lar. I aquí és on les lleis de la física no estan gens clares, no? I per això hi ha molta gent que fa aquests màsters, perquè al final es dedica a intentar entendre on es junten a dos camps tan diferents. Em sembla apassionant que pugui haver-hi científics investigant o teoritzant sobre forats negres a nivell de partícules, no? Amb coses que estan tan lluny de nosaltres, no? Unes distàncies que, de fet, humanament ens és difícil
de comprendre-les, no? Torno al guió original que tenia previst, La primera pregunta que et vull fer és sobre el projecte. Quin és el projecte del qual et sents més orgullosa que ens vulguis compartir? Bueno, ara mateix, sens dubte, és Quantum Spain, precisament, perquè és un projecte molt gran, molt ambiciós i molt inesperat, també, la veritat, perquè va sorgir, gràcies en gran part als fons de recuperació. I jo crec que és ambiciós però necessari. Llavors, és molt complicat, és molt difícil, però al mateix temps és molt interessant treballar amb ell perquè cada dia passen coses noves, no? Això és interessant perquè al final aquests grans projectes, finançats amb fons públics, per tant, amb els diners de tots nosaltres, però alhora són d'una altíssima complexitat per nosaltres de comprendre per què estem fent això, no? Ens sabria justificar així una mica la seva existència. I a més és molt important perquè, com tu heu dit, ho hem pagat entre tots, no? Llavors és important que expliquem per què ho estem fent, no? Al final, Quantum Spain sí que va, òbviament, de crear un ecosistema al voltant d'aquest camp que es diu computació quàntica, però és un projecte d'infraestructura. O sigui, és un projecte que gira al voltant de dotar, diguem, a la infraestructura científico-tècnica del país, d'Espanya, amb un ordinador quàntic. De la mateixa manera que tenim el superordinador, com el Mare Nostrum 5, que deies al principi, la idea és que tindrem un ordinador quàntic, que és un altre tipus d'ordinador, i que, per tant, estem explorant per què serveix, quines aplicacions té, perquè sabem que la computació tradicional té certes limitacions que la quàntica, amb molta probabilitat, pot resoldre. Llavors, el projecte Quantum Spain va d'això, de dotar-nos d'una infraestructura perquè el màxim número de persones pugui accedir a ella de forma pública, en un entorn públic, i així investigar totes les aplicacions potencials que hi poden sorgir. Perquè és comparable als desenvolupaments que hi ha a nivell privat, de grans corporacions multinacionals que em consta que també estan desenvolupant prototipus o estan en el camp de la quàntica, no? Seria comparable? Sí, no, perquè al final nosaltres som una altra branca de l'evolució tecnològica normal, no? O sigui, jo això ho dividiria en tres apartats. El primer és el de la ciència bàsica, o sigui, algú ha de fabricar aquests ordinadors quàntics, estem parlant de prototips, encara s'han de millorar molt, encara hi ha moltes coses que no comprenem i que hem de millorar, i això on passa? Doncs a les universitats, als centres de recerca, també als centres d'I+D d'algunes empreses que es dediquen a fabricar-los. Després, la indústria, diguem, les empreses agafen els prototips que sorgeixen de les universitats i els escalen, construeixen un producte, no? I aquest producte és el que els centres de supercomputació com el nostre compra i fa accessible a tothom. De la mateixa manera que nosaltres no construïm superordinadors, sinó que els comprem i els fem accessibles a tothom que els necessita, amb l'ordinador quàntic passa el mateix. Per tant, la nostra inversió és la compra de l'ordinador quàntic i, òbviament, contractar la gent necessària per fer-ho accessible, però, per altra banda, hi ha inversions molt més grans de les empreses i governs que fabriquen la màquina, òbviament, des de zero. Per tant, és un ecosistema que diem, no? Quan parlem d'ecosistema parlem d'entorns públics, universitaris, científics, empreses, etc. Et vaig a proposar de fer un joc, per anar entrant una mica en detall de cosetes, una mena de joc d'acaba la frase. Jo començaré una frase i a veure tu com me la vols acabar. La primera seria, després d'internet, la revolució tecnològica més important que creus que hi ha hagut és? Hi ha hagut moltes. Jo diria, per una miqueta tirar cap a casa, no? La revolució quàntica. Sí. I és que la revolució quàntica, actualment el que solem parlar és que hi ha dues fases. La primera revolució quàntica és la dels anys 50, i és que gràcies a entendre molt bé com funciona la física de les petites escales, l'anomenada física quàntica, podem fabricar una sèrie de dispositius, o sigui, podem controlar certs fenòmens quàntics col·lectius i fabricar dispositius tan comuns i amb tantíssimes aplicacions com pot ser el làser, com pot ser el transistor, que és el que fabrica els ordinadors, no perquè sigui quàntic per se, sinó perquè tota la física de materials dels semiconductors s'entén gràcies a la física quàntica. Llavors, no ens hagués ocorregut fer res així si no sapiguéssim física quàntica. Sí, perdona, el desenvolupament dels transistors utilitza tecnologia... O sigui, sabem controlar tecnologia quàntica o fenòmens quàntics per desenvolupar aquests transistors, és així? No, no exactament. O sigui, no hi ha res quàntic en un transistor, vull dir, la física, diguem, que descriu un transistor, l'efecte d'un transistor és física clàssica, però per poder fabricar-los hem hagut d'entendre molt bé com funciona la química i com funcionen els semiconductors.
Llavors, perquè nosaltres podem anar a l'experiment, veure que hi ha certs materials que tenen propietats estranyes, però no sabem per què. Gràcies a la física quàntica sabem per què, podem buscar quins materials ens aniran bé per fabricar coses que no tenen per què ser quàntiques. No? Entès. Llavors, per això es considera la primera revolució quàntica, perquè són fenòmens quàntics d'alguna manera indirectes que utilitzem per fabricar coses que no tenen per què ser quàntiques, però que si no fos gràcies a que sabem això no els haguéssim pogut fabricar. No? Altres exemples és el GPS. El GPS és un rellotge ultraprecís que es posa en òrbita i per fer el rellotge en si s'utilitza la cosa més precisa que existeix a la natura, que és un àtom. Un àtom, tots els àtoms de l'univers són exactament iguals d'un mateix element, no hi ha diferències. No? Llavors podem agafar un àtom i podem definir el segon, per exemple, de manera ultra precisa. I això és el que necessitem per fer un cronòmetre molt bo, que seria un GPS. No? I després tenim altres exemples com les plaques fotovoltaiques, que és les plaques solars. És un efecte quàntic, que és l'efecte fotoelèctric, que de fet el va descriure Albert Einstein i li van donar el Premi Nobel gràcies a això. I després tenim exemples com la ressonància nuclear magnètica, la que anem al metge quan tenim alguna lesió, en comptes d'obrir-nos amb I tot això formaria part del que dius la primera revolució quàntica. I ara estaríem en la segona, perquè aquesta primera és prèvia a internet. Sí, aquesta primera és dels anys 50 o així, que és quan al 47 tenim la patent del transistor i a partir d'aquells anys el làser ve uns anys més tard, etc. I, com deia, no és que controlem el sistema quàntic de forma individual, o sigui, àtom a àtom, però comprenem la física quàntica. Ara estem en el següent nivell, i és que la tecnologia ja ha avançat tant que podem controlar els sistemes quàntics un per un, de forma individual. O sigui, podem atrapar un àtom, podem atrapar un fotó, podem fer coses espectaculars i fer la física quàntica amb ella. Llavors, ja no és un fenomen col·lectiu de milers d'àtoms que es comporten d'una manera, sinó que ja de forma individualitzada ho podem controlar. I això vol dir que podem explotar les propietats quàntiques. Llavors, aquí sí que els fenòmens són quàntics. I és molt fort perquè al final són fenòmens quàntics, o sigui, d'escala microscòpica, però que tenen conseqüències a la nostra escala, com pot ser poder fer ordinadors, poder fer comunicacions, poder fer sensors que exploten aquestes propietats. A veure, et paro una mica, perquè hem dit moltes vegades aquesta paraulota quàntica i no sé, ho estem intentant en totes les nostres entrevistes, d'intentar entendre una mica què és la quàntica i per tant ara et demanaria aquest favor. Ens podries intentar definir d'alguna forma intel·ligible, si és que és possible, què és la computació quàntica? La computació quàntica és una manera de fer computació, o sigui, de simular sistemes, de calcular, o sigui, de sumar, de fer operacions matemàtiques, explotant la informació quàntica. Això què vol dir? Que en lloc de tractar, com passa amb la computació tradicional, amb els bits, que són zeros i uns, que nosaltres podem definir qualsevol tipus d'operació de forma binària, i fins i tot la cosa més extraordinària, com és veure el que passa en una pantalla a l'ordinador, això en el fons es pot codificar tot amb zeros i uns. Doncs amb computació quàntica l'equivalent és fer-ho amb qúbits, que són els bits quàntics. Llavors, aquests cúbits tenen... He de fer un parèntesi, cúbit, cubot, aquí hi ha un enllaç que no és casualitat, que no és casualitat. Endavant, perdona. Llavors, clar, aquests cúbits tenen propietats quàntiques. Això què vol dir? Que coses que no els hi passen als bits normals sí que els hi passen als cúbits. I aquestes coses són, per exemple, que tu pots tenir una superposició, que es diu, de diferents cúbits. O sigui, jo puc tenir un cúbit en l'estat 0, puc tenir un cúbit en l'estat 1, o puc tenir una barreja, una superposició del 0 i l'1. Llavors, el curiós de la física quàntica, això és un fenomen quàntic molt conegut, la superposició, és que encara que ens sembli tan estrany és que és un 0 i un 1 alhora, no és que sigui un 0 i un 1 alhora, això és una interpretació filosòfica que alguns tenen i altres no comparteixen, no? Sinó el que ens diu la física quàntica és que tu has de treballar amb la hipòtesi de que tens aquesta barreja i que, per tant, tot el que vingui a continuació d'aquesta barreja doncs, ho haurà de tenir en compte i ho hauràs d'anar com arrastrant. No? Però a l'hora d'acabar la teva computació, tu mires, tu mesures quin és l'estat del teu cúbit i et donarà un 0 o et donarà un 1 de forma definida amb una certa probabilitat. Això tan estrany que dius, com puc fer computació amb tot això perquè no té cap sentit, no? Això es pot modelitzar de determinades maneres, és el que fem a la computació quàntica, perquè aquestes probabilitats al final que et donen tinguin sentit i tu puguis després analitzar i concloure alguna cosa. I al final entenc que és traspassar informació en funció d'això. Exacte, al final ens ho hem d'imaginar com un ordinador més que processa la informació d'una manera diferent a l'habitual.
Llavors, aquesta manera diferent permet fer moltes coses que els ordinadors tradicionals no poden fer. I entenc que llavors, amb aquesta tecnologia, sabent-la controlar i tal, això ens obrirà un nou horitzó de possibilitats de coneixement, de desenvolupament de coses, no? M'imagino. Exacte, vull dir, al final estàs desenvolupant una eina més. Llavors, igual que un ordinador, inicialment es van construir sobretot per fer càlculs de trajectòries molt complexes i enviar l'home a l'espai i tot això, però després va resultar que tenia... Utilitzant fórmules de mecànica clàssica, senzilla, que jo encara puc entendre. Però després té infinites aplicacions que s'han descobert després gràcies a que cada cop més gent té accés als ordinadors, no? Que això és el que pretenem també amb la quàntica, no? Clar, no sabem encara què ens portarà, no? Tenim alguna idea d'algunes aplicacions i altres que jo estic segura que anirem descobrint. Clar. I l'altre tema, i que més que socialment hi ha molta revolta sobre això, sobre la intel·ligència artificial, a l'obra de teatre Cubot ajuntem les dues coses, no? Imaginant que una gran computadora amb la potència que podria tenir la quàntica, aquí hi ha molta llicència literària, que demano disculpes al respecte, però bueno, ens imaginem el gran supercomputador quàntic, que a més disposa d'un motor d'intel·ligència artificial amb el qual tens el robot més intel·ligent, més capaç de tot que hagi existit mai, Però hi ha molt debat, no?, al voltant de la intel·ligència artificial. I és per això que també et vull preguntar, a veure, perquè segur que aquí també en parleu d'intel·ligència artificial, com ens definiries què és la intel·ligència artificial? Si al final la intel·ligència artificial... Aviam, jo la definiria... És un model matemàtic que tu fas que gràcies a entrenar amb moltíssimes dades ets capaç d'aprendre una cosa que tu com a humà no ets capaç d'aprendre. Llavors, pot ser que nosaltres... O sigui, la intel·ligència artificial, per considerar-se intel·ligència, realment ha de ser capaç de generar coneixement o d'explicar coneixement. Perquè, clar, jo puc fer un model matemàtic que agafi moltíssimes dades i em doni una predicció. Però, clar, per què aquesta predicció i no una altra? No m'ho explica, simplement em dona una solució. Llavors, automàticament, això li diem machine learning, no?, o aprenentatge de màquina, o automàtic de màquina, però realment no ens està donant coneixement, perquè jo el que vull saber és la resposta i per què és aquesta resposta, no? Però el cert és que sí que hi ha molta gent treballant amb models interpretatius, no només que et doni una resposta, sinó que t'expliqui per què és aquesta resposta. I allà et dones sorpreses, perquè hi ha vegades que són capaços aquests models de treure informació i d'explicar-te-la de certa manera, no? Llavors sí que és veritat que la intel·ligència artificial s'inclou tot, des del machine learning a el que realment es podria considerar intel·ligència, i tot s'abarca amb el mateix camp i amb el mateix nom, però realment és un camp que té moltes variants, que té moltes parts i que encara no s'estan entenent totes. Sí, jo sé que hi ha un cert debat, especialment en els entorns científics, si és intel·ligència o no és intel·ligència, el terme és adequat o no és adequat, etc. no? Però, clar, certament, a nivell social, no? Tothom ha vist el ChatGPT, és el cas clar en què tothom ha interactuat, o molta gent ha interactuat, i, clar, el veus parlar amb una seguretat, amb una lèxica tan perfecta o quasi perfecta, i amb una seguretat li preguntes qualsevol cosa i et respon de tot. Potser és un xarlatà, però realment et respon de tot amb molt... I clar, dona una sensació de superioritat, inclús, que això potser és el que espanta la societat, Jo crec que és perquè no estem familiaritzats, perquè jo recordo, o sigui, jo em considero encara jove, però jo recordo que dels primers bots, diguem, que vaig tenir contacte va ser l'enciclopèdia en carta, famosa, que era un CD-ROM que tu ficaves a l'ordinador i tu li feies preguntes i et contestava amb informació. Òbviament no era tan sofisticat com un ChatGPT, però estàvem parlant dels 90, dels 2000. I clar, per mi era molt sorprenent, i jo crec que per molta gent, i en realitat ara ho penses i dius, és trivial com fer-ho, vull dir, és una Wikipedia que et contesta les preguntes i prou, vull dir, no és res tan sofisticat. Jo crec que això ens està passant amb el ChatGPT, perquè és veritat que ho pots vestir d'una manera que és molt impressionant, i òbviament ho és, no és que no ho sigui, però en el moment en què comences a rascar i analitzar-ho tranquil·lament, te n'adones que el pots enganyar, que no et dona sempre les respostes correctes, que a vegades se les inventa, que hi ha moltes coses. Òbviament, està clar que la tecnologia ha avançat molt i s'ha de vigilar, òbviament, no? Perquè et pot enganyar realment, no és com l'encarta de llavors. Has de saber el que estàs utilitzant. Llavors ho has de saber i s'ha de controlar, i aquí ja s'ha de controlar també a nivell més de lleis, no? De què és el que pot fer i el que no pot fer, perquè et poden enganyar, no? Però també és cert que tota aquesta por jo crec que tampoc està justificada, perquè com tots els avanços tecnològics, el problema és que va abans la tecnologia que
que el control, diguem, d'aquesta tecnologia a nivell més formal, de dir que no tothom pugui fer això, no? I també tot el que desconeixem, com funciona i que t'impressiona, doncs fa una mica de por, és normal en els humans, no? Però en el fons és com el que passa amb coses com l'energia nuclear i tot això ens impressiona, ens fa por, però en el fons no té cap problema i... Potser dependrà de com s'acabi aplicant aquests nous coneixements. Clar, però el mateix passa amb un martell. Jo el puc fer servir per clavar claus o per matar algú, no? Doncs al final és el mateix. El que passa és que com estem menys familiaritzats, doncs ens fa més por. Totalment. Parlant de pors, no? Una de les pors principals, quan la gent veu robots, softwares fent tasques que fem nosaltres molt ràpidament i molt eficientment, no? Doncs és de que perdem capacitat de fer coses, o sigui que perdem llocs de feina, per exemple, o que deixem de fer coses perquè ho començaran a fer màquines. No entraré en el debat si això ens ha de fer por o no, perquè és un debat també bastant complex, però sí que et vull preguntar una cosa sobre això, perquè jo veig claríssim que hi haurà moltes tasques que progressivament aniran sent substituïdes per softwares, robots, automatismes, posem el nom que vulguem. La pregunta que et vull fer és, tu, com humana que ets, quina creus que és la propera tasca que avui encara fas tu i que serà substituïda, deixa'm dir-li, per un robot? Doncs espero que la tasca administrativa, sincerament, perquè és la que a vegades... Sol·licitar ajudes. Exacte, vull dir, hi ha moltes coses que ojalà es poguessin automatitzar en aquest sentit, i estic segura que es pot, i de fet un xat GPT i tot això t'ajuda bastant. Sí. Que totes són aquestes tasques repetitives, menys creatives, etc. Em sembla fenomenal que posis aquest exemple directament. Sí, perquè tots els científics sabem el que és tenir... I en el moment en què comences a gestionar projectes hi ha molta tasca administrativa i a vegades hi ha vegades que sí que has d'estar tu perquè has de justificar les coses amb arguments i ho has de pensar bé i que tot encaixi, i altres vegades que és omplir taules i taules i taules i això es podria automatitzar segur. Molt bé, molt interessant. I ja a nivell individual teu, però a nivell social, tu has imaginat alguna vegada algun exemple en què la irrupció de la intel·ligència artificial, la potència computacional, sense arribar a la quàntica encara, perquè això potser encara falta un temps, però amb el que tenim avui, quina transformació pot provocar a nivell social? Alguna cosa que avui funciona d'una forma i que en breu pugui canviar, algun impacte? Home, jo crec que ja estem començant a veure aquest impacte i és, per exemple, coses tan senzilles però tan importants com és fer d'alguna manera companyia o seguiment a la gent gran. Perquè al final jo estic sola a casa, potser tinc la meva família però no em truquen a tots moments, o potser em caic i necessito ajuda, no? Doncs que jo pugui parlar amb algú, que hi pugui preguntar-li si tinc por d'alguna cosa sense necessitat de potser anar a un hospital perquè potser no és una cosa greu, etc. I que hi hagi algun nen que pugui tractar en aquest sentit. Òbviament, sempre serà millor que pugui ser un humà, però el cert és que la nostra població cada cop està més envellida, vull dir, arriba un moment que no hi ha tants humans, desgraciadament, per fer un seguiment tan profund. Llavors jo crec que això, juntament amb la tasca humana, òbviament, podria ajudar moltíssim a resoldre problemes, dic gent gran, però no només gent gran, gent amb discapacitats o qualsevol de nosaltres que ho pugui necessitar en qualsevol moment, algun tipus d'assistència de coses quotidianes, al final. Interessant. Una mica aterrant, a nivell social també, però ja una mica en el raconet del món que ens ha tocat a viure a nosaltres, Barcelona, Catalunya, com veus tu aquesta tecnologia, la quàntica i la intel·ligència artificial posicionat? El que estem fent, des d'aquí, al món, com estem? A Catalunya, i en concret a la zona de Barcelona, estem molt, molt bé. Vull dir, jo estic molt contenta de que realment les inversions dels últims anys i els projectes que estan venint estan, en la meva opinió, en la direcció correcta. Amb intel·ligència artificial no puc parlar tant perquè jo no treballo directament amb el camp d'intel·ligència artificial, com a molt de forma indirecta, i per exemple en el BSC tenim exemples molt grans de projectes d'intel·ligència artificial, però en el camp de les tecnologies quàntiques i de la computació quàntica en concret anem molt, molt bé. Penseu que el projecte aquest Quantum Spain està coordinat per nosaltres, pel BSC. L'ordinador quàntic estarà disponible per tota la xarxa espanyola de supercomputació i a més són 27 institucions de tot l'estat, però d'aquestes 27 som
catalanes estem al BCC, estem a l'ICFO, la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, i després l'empresa que proporciona aquest ordinador quàntic és una startup que es diu Kilimanjaro, que té, que és una startup barcelonina i que a més té els seus laboratoris a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, això molt clarament estem ben posicionats en aquest sentit i només estic parlant d'un projecte de Quantum Spain, però després a nivell europeu el BCC ha estat seleccionat per ser un dels 6 primers nodes per tenir ordinadors quàntics europeus. Per tant, tindrem un segon ordinador quàntic aquí i també estarà aquí físicament a Barcelona. I després tenim altres grans projectes en tecnologies quàntiques que van més enllà de la computació, també són les comunicacions, que per exemple instituts com l'ICFO, que està a Castelldefels, són els coordinadors i són dels més experts que hi ha a nivell europeu i mundial també en aquest camp. Per tant, en aquest sentit, jo crec que estem anant en la bona direcció. Òbviament, encara hi ha coses que es podrien millorar i que podríem continuar, sobretot tenir continuïtat en tot el que estem fent, però el bo és que el talent està aquí i hi ha una sinergia molt, molt bona entre tots els instituts catalans de recerca que treballen en computació quàntica. I l'exemple més clar és que tenim un màster comú, que en lloc de treure cada un el seu màster ens hem aliat per tenir la màxima expertise, diguem, de tots els grups d'investigació de l'àrea de Barcelona per tenir el màster de Quantum Science and Technology. Clar, perquè m'imagino que qui vulgui estudiar això, clar, requereixen unes bases importants, serà en física, en matemàtiques, m'imagino, no? O sigui, que no està a l'abast de qualsevol fer un màster d'aquest tipus, m'imagino. Sí, no, o sigui, al final estem arribant a un punt on comença a ser cada cop més transversal. I és el que també pretenem a nivell molt petit, òbviament, amb Quantum Spain, perquè som només un projecte, però volem fer difusió d'aquest camp a altres disciplines. Tradicionalment són els físics els que han treballat amb això, no? Però realment es necessita altres tipus d'experts. Per exemple, per fabricar ordinadors quàntics es necessita electrònica de control molt bona. Per fer electrònica no només són físics, òbviament podem pensar en molts tipus d'enginyers, de telecomunicacions, d'electrònica, industrials, etc. Hi ha moltes parts dels components que a nivell d'experiment bàsic els laboratoris de física es poden fer o en un grup interdisciplinar, però en el moment en què la tecnologia avança tant i ja s'han de fer prototips molt més grans, es necessita un altre tipus de perfil que poden ser els enginyers. Llavors, a poc comencem a veure a les universitats com apareixen aquestes assignatures de Quantum que ajuden una mica a treure l'altra banda del camp. Però a nivell d'aplicació és el mateix, perquè està molt bé que fem ordinadors quàntics, però qui els utilitzarà? Qui els necessita? Els físics, òbviament, perquè tenim moltes idees i coses que volem fer. Però a nivell d'aplicacions, igual que un ordinador normal, doncs tenim problemes matemàtics molt complexos, com els que podem trobar a química, a finances, a biologia, etc. I hem d'explicar a aquestes disciplines que existeix aquesta eina i que l'aprenguin a utilitzar perquè se la portin al seu camp. Per tant, cada cop més es va necessitant altres tipus de... No és exclusiu, diguéssim, d'aquestes formacions. Ara tinc una pregunta sobre la por, anem a parlar una mica de la por. Creus que, en la història de la humanitat hi ha hagut grans progressos científics que han acabat utilitzant-se per segons què, coses no tan benevolents, o alhora coses no benevolents i coses bones, potser. Hi ha alguna cosa d'aquesta tecnologia en la que estàs tan impregnat, la quàntica, que et faci por de cara al futur? No sé, hi ha algun aspecte, algun cas d'ús, algun element, alguna alerta que tinguis allà posada dient això no sé si m'agrada? Bueno, jo diria una gran, en plan genèric, seria qui té el control, com qualsevol altra tecnologia, al final, vull dir, no és exclusiu de la quàntica, i és que, clar, aquests ordinadors quàntics s'estan desenvolupant majoritàriament els més grans per empreses privades, i la majoria d'elles no són europees, vull dir, estem parlant d'empreses americanes, empreses xines, etc. I ara mateix tothom és molt amic i perquè al final estem desenvolupant prototips, no? Però clar, a llarg termini estem parlant d'una tecnologia disruptiva, qui tindrà el control d'aquesta tecnologia? Per això és tan important per nosaltres comprar-nos ordinadors quàntics, encara que siguin senzills o petits, per aprendre a utilitzar-los i no quedar-nos enrere perquè volem assegurar-nos que almenys algun, no han de ser tots, però que almenys sempre hi hagi algun en un entorn públic perquè assegurar-nos que tothom el pugui utilitzar o que no només tingui el control o el coneixement una part de la població. Però per l'altra banda, a nivell ja més específic de les tecnologies quàntiques i la computació,
la por més generalitzada i més coneguda és la de la criptografia. Sí. I és que un ordinador quàntic pot, teòricament, sobre el paper, trencar els codis de criptografia que s'utilitzen avui en dia basats en clau pública, tipus RSA, perquè poden factoritzar números de forma eficient, que és, diguem, el problema matemàtic que hi ha al fons de tots aquests Això en el dia a dia d'una persona del carrer, amb què li podria afectar? Bueno, si algú pot trencar la criptografia, ja sigui amb quàntica o sense quàntica, perquè s'està intentant, òbviament, de totes les maneres, vol dir que cap missatge en el món és segur. Vull dir que no hi ha secrets de govern, no hi ha transaccions bancàries segures, no hi ha expedients mèdics confidencials, o sigui, no existeix, perquè ara mateix la manera d'encriptar que tenim és que es genera una clau pública i amb aquesta clau tu encriptes. Clar, aquesta clau és pública i tothom la pot veure. O sigui, jo ara em puc estar guardant documents ultrasecrets que no puc llegir perquè no puc trencar aquesta clau pública, però me la guardo, i me la guardo fins d'aquí 20 anys, per exemple, fins que algú trobi la manera de trencar-ho. Llavors hi ha molts secrets que a ningú li importarà que vas pagar amb targeta de crèdit, jo què sé, el menú de l'altre dia, però i estic segura que hi ha molts governs que no volen que se sàpiguen certs secrets després de 20 anys, no? Doncs aquí és on clar, sabem que la computació quàntica a nivell teòric ho pot fer, això, sense cap problema. Sé que és cert que jo crec que no hem de tenir por, hem d'estar alertes, però no tenir por perquè estem lluny d'aquest moment, vull dir, experimentalment encara no ho podem fer, això, i queda molt per fer, i ja hi ha maneres, i per això és tan important estar alertes, d'actualitzar-nos perquè quan arribi el moment això no estigui passant. Jo el que puc dir és, davant d'aquestes preguntes de por, jo que ara porto uns dies parlant amb científics i això, és que realment esteu molt alerta. O sigui, està com identificat els riscos que hi podria haver i que, per tant, la sensació és es desenvoluparan coses amb cura i tenint en compte aquestes casuístiques, ja ho veurem, no? En el futur el govern també està parlant de legislacions, de regulacions, etc. Exacte, vull dir, els científics sempre pensem en totes les conseqüències, a vegades ens fa més cas, a vegades menys, però ho tenim tot en compte, està clar. Molt bé. A veure, ara et faré a veure si estàs d'acord amb les següents frases que et diré. La primera és una mica provocadora, Dic, els robots un dia es rebel·laran contra els interessos de la humanitat. Creus que això pot passar? Bueno, la resposta curta és tindrem les lleis d'Asimov per impedir-ho o no? Però no, ara en sèrio. A veure, les lleis d'Asimov... Hi ha una llei d'Asimov que impedeix això de les 3 lleis de la robòtica. Una d'elles és que un robot no pot atacar al seu creador o al seu amo. Estàs parlant d'una cosa que té uns quants anys. Sí, és que soc molt fan d'Asimov, ve de família, sí. No, però ara en sèrio, és que no sé què vol dir rebel·lar-se, per començar. Vull dir... A fer coses en contra dels interessos de la humanitat. Clar, però tots els humans, em poso filosòfica aquí, però tots els humans tenen els mateixos interessos? Perquè, clar, podria ser que els robots es volguessin rebel·lar contra la classe dominant, per dir alguna cosa, i estic segura que molts humans els hi semblaria bé. O al revés. O al revés, exactament. Llavors, depèn molt. Jo, sincerament, no ho penso, perquè al final... En els dos casos hi haurà una part d'humans preparant robots perquè facin allò. Al final, un robot té la ment o té la mentalitat de l'humà que l'ha programat. Llavors, si l'humà que l'ha programat vol fer mal a certa població per un motiu concret, és molt fàcil de fer i no hi haurà cap problema per fer-ho. Vull dir, podem fer... De fet, ja està passant. Vull dir, ara enviem míssils dirigits a certs llocs i, òbviament, ho fa un humà, encara que sigui un robot teledirigit, no? Llavors, en aquest sentit, jo crec que així, general, en plan, tots els robots s'aliaran per anar contra els humans, ho veig algú molt ciència-ficció que mai se sap, sincerament. Podria ser que realment es pogués generar una intel·ligència artificial real, no el que tenim ara, i que per algun motiu els robots arribessin a la conclusió de que els molestem. No, però està bé l'escenari que estàs definint, no? Pot haver-hi una part de la humanitat, o una empresa, o un país, o un govern interessat en que els robots facin alguna cosa en contra d'uns altres humans, no? Això, però en realitat és humans contra humans. No és que canviï molt la cosa respecte a ara. Sí, jo penso que és així, però bueno, veurem també. Podria ser que es juntessin tots i diguessin que aquests humans estan destruint el planeta i no ens convé. També penso que no seria molt intel·ligent per part seva, perquè haurien d'aprendre de les lliçons dels humans, que ens hem carregat moltes espècies i estem pagant les conseqüències, no? Moltes espècies que pensem que són inferiors i que resulta que sense elles no podem viure bé. Això dona per començar a escriure un llibre ara mateix, aquí, sobre aquestes idees que estem començant a muntar.
Vaig a començar ara les preguntes més importants de l'entrevista. N'hem fet de molt importants, però aquestes són 3 que em fan especial il·lusió de fer-te. La primera és, em podries explicar un acudit sobre tecnologia, cultura, societat, a veure, el que se t'acudeixi? Aviam, jo és que soc molt dolenta amb els acudits, però bueno, aprofito per explicar un molt friqui dels físics, Molt bé. que és quin soroll fa un electró quan es cau? Quan es cau? Planc. I si erupta? Bor. Llavors, l'explicació Sí, de l'acudit... explica'ns-ho, ens hauràs d'explicar el planc i el bor, a veure que què no té és. cap gràcia, però bueno... Bueno, entre físics rieu aquest acudit o no? Jo crec que és aquest riure de la vergonya aliena que et fa l'acudit de lo dolent que és, jo crec, El primer cop que el sents igual et sorprèn i dius, buah, que dolent que és, i et fa gràcia per lo dolent que és. Planck ve del físic Max Planck, que va ser el pare de la física quàntica, diguem, el primer que la va proposar. I Bohr ve de Niels Bohr, que és un dels pares també de la física quàntica, que ha fet unes contribucions brutals, no? Sí. Llavors, clar, un electró és una partícula que està governada per la física quàntica. I aquests grans científics els transformem en uns sons, no? Planck i... Exacte. I aquesta... Molt bé, moltes gràcies per atrevir-te a explicar-nos l'acudit, La segona pregunta important, aquí estem barrejant tecnologia, societat i cultura. Llavors, aquesta segona pregunta és sobre... Tens alguna obra de teatre que ens vulguis recomanar? Doncs una que m'agrada moltíssim, molt, que m'ho vaig passar molt bé, em fa fer riure molt, va ser la Pel davant i pel darrere, que és una obra que fa molts anys s'ha estrenat crec que més d'un cop aquí a Catalunya, però crec que és originalment anglesa i és d'aquestes... és una comèdia i d'aquestes, no recordo com es diu el gènere, però que és com tot molt caòtic, no? Com es diu? Un vodevil. És tot molt caòtic, la gent entra per una banda, surt per l'altra, i està molt bé perquè, a més, és una obra de teatre que va sobre una obra de teatre. Llavors és molt divertida per això, perquè veus pel davant, o sigui, com els actors fan d'actors d'una obra de teatre i després li donen la volta a l'escenari i es veu pel darrere com s'intercanvien entre ells, com es discuteixen entre ells, etc. I veus entre bambalines. I si hi ha tant caos, potser és l'entorn on estàs acostumada a treballar, en entorns caòtics i... no ho sé, Bueno, a vegades sí. Perquè m'imagino el món de les partícules molt caòtic, no ho sé. Bueno, però hi ha molt ordre també en el caos, Moltes vegades intentem modelar aquest caos, precisament. O sigui que depèn del dia, hi ha dies més caòtics i dies més ordenats. Molt bé. I la tercera pregunta que et vull fer és si vindràs a veure l'estrena de l'obra de teatre Cubot el dia que s'estreni. No tenim data encara, però... Home, si va de quàntica, superordinadors i ciència-ficció i tot això, òbviament sí, és el que més m'agrada. No te la pots perdre, oi que no? I tant que no. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies. Gràcies. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotech. Ipsotech és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotech! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Alba, moltes gràcies per compartir-nos aquesta estona, aquesta conversa. Espero que hagi estat interessant. Per mi ha estat molt interessant i espero que pels oients que ens escolten al podcast també ho sigui. Ni que sigui la meitat del que ha estat per mi, ja és molt. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I molta sort amb tots els projectes que esteu fent i tenim moltes ganes de veure el progrés que implicarà per nosaltres. Gràcies.